Això que dius, Francesc, és que m'encanta sentir-te. Sempre s'ha viscut com nosaltres com a entitat per una part i per l'altra l'administració, no? Quan realment nosaltres sempre vam partir de la idea que havíem de fer feina conjuntament, que ens necessitàvem mútuament. L'administració necessitava per tirar endavant els seus projectes i les coses que volia crear i fer, i nosaltres érem els recurs, érem els professionals qui ho duem a terme. I per això jo record que ja fa 30 anys, quan van començar, sé que vaig dir molt bé a Ferreries, no? Que era tan esperat, un geriàtric, a més era una passada perquè era una casa de 12 places i era el que ja feien a Suècia, no? Una casa. I jo vaig dir, perquè això funcioni, jo vull que tinguem una comissió, que hi hagi l'Ajuntament, vale, o regidor o regidora del seu moment, treballadora social del poble i la direcció de servei, interès. Jo estava mitja jornada a l'Ajuntament contractada i mitja interès. I hi va haver un moment donat que vaig haver de decidir. Jo sa lentitud de l'administració me superava, no podia. El canvi cada 4 anys que venia un nou regidor o regidora de serveis socials amb unes altres idees i tot això, frustrava moltes coses. I en canvi vaig veure que Intrés era una entitat on realment la gent eren professionals i coneixien cada sector, cada cosa, cada àrea on estaven fent feina, es havien especialitzat. Llavors vaig tenir molt clar que havia d'escollir i vaig deixar l'Ajuntament, cosa que no en tenia ningú. Tens un puesto per tota la vida i això. Però per això pesava més es poder tenir realment aquesta capacitat de fer feina, de formar-me i de poder-me especialitzar en alguna àrea concreta i que m'ho portés la mateixa entitat per la que feia feina. Venim d'una cultura que o sector privat o sector públic. Això està acabat. Fa molts anys que està acabat, però tenim com unes inèrcies que ens acabem posicionant allà mateix i no avançant. Està clar que hi ha moltes coses que ja hi ha una cooperació, però s'hauria de fer molt més i molt millor. Per què? Per el que vos deia abans, perquè, vulguem o no vulguem, la política avui en dia està impregnada d'electoralisme, no? I l'electoralisme moltes vegades es deu a períodes de 4 anys, es deu a interessos de partit, totes aquestes coses són legítimes, però no oblidem que el canvi social no es pot subordinar a això, perquè això ta molt, és a dir, això limita molt les possibilitats. Per tant, hi ha d'haver alguna cosa més enllà de l'electoralisme, més enllà del partidisme, que transcendesqui aquests inconvenients i tingui una altra mirada i aporti altres coses. I jo crec que la societat civil, si l'aconseguim organitzar bé, pot jugar aquest paper, pot complementar tot allò que la política en aquests moments no fa.